Un dels monitors de l'esplai de Bruixes i Bruixots dels Escorralots ens va explicar quin és l'espai actual de l'esplai i quins acords van haver de dur terme per arribar a instal·lar-s'hi. Fa uns mesos vam prendre la decisió de canviar-nos d'associació d'esplais. Vam passar de l'associació MESEC, que era una associació d'arrel cristiana, que era la que havia estat sempre a l'esplai, a l'associació d'Esplac, que és una associació d'esplais laica. Aquest canvi va provocar que la nostra relació amb la parròquia canviés. Amb l'antic mossèn, amb el mossèn Antoni Rubio, vam arribar a un acord i vam firmar un contracte per poder mantenir el local, que és de l'Església, però mantenint-nos com a laics dintre d'aquest local. Vam firmar un local que era un acord de cessió de l'espai durant 3 anys, amb el compromís de tornar-ne a parlar quan s'acabés aquest contracte. Amb l'entrada del nou mossèn, del mossèn Francesc Jordana, ell ens va deixar clar des de bon principi, només entrar, que no ens renovaria aquest contracte i que si podia ser que marxéssim abans de que s'acabés el termini, que era el maig-abril del 2011. A partir d'aquí nosaltres vam començar, vam fer una comissió nova a l'esplai, que era la comissió local, per buscar una alternativa per si ens quedàvem sense local. Aquesta comissió tenia dues feines principals. Una, intentar mantenir el local que teníem, vam escriure una carta pel mossèn, vam intentar tornar-hi a parlar, i ell sempre es va mostrar molt reticent i molt negatiu en aquest tema. L'altre gran punt que tenia aquesta comissió era intentar pressionar l'administració pública perquè ens donés una resposta i poguéssim obtenir un local de l'administració pública. Aquesta via va donar peu a unes quantes converses amb l'Ajuntament, un parell o tres de reunions amb la Calamanda i el regidor d'Educació i de Joventut. I al final vam veure que el que ens oferia l'Ajuntament era el que ofereix a qualsevol altra entitat, és a dir, un espai compartit al Casal de Joves quan haguéssim de fer esplai o un espai en una escola. Nosaltres l'espai a l'escola el rebutjàvem perquè consideràvem que no era adequat barrejar educació formal amb educació no formal i no hauria anat bé pels nanos tampoc que fossin d'una escola o d'una altra. I l'espai compartit pensàvem que si bé era una opció que teníem i que si no trobàvem res més no tindria més remei que acceptar-ho, ens semblava poca cosa perquè un esplai necessita un cau, necessita un lloc on fer-se el seu, necessita un lloc propi que els nens tinguin de referència i que puguem decorar, puguem fer-lo nostre. Llavors l'Ajuntament ens donava aquestes dues opcions principalment i ens deia que la resta de locals de Cardedeu estan molt malament o que ja tenien alguna cosa pensada, i que per tant que era això o que ens van recomanar especialment que busquéssim la via privada, que busquéssim un mecenes a qui ens cedís un local, com ha passat a algun poble en rares ocasions. L'opció privada era completament inviable, vivíem en un poble on el preu dels locals és altíssim i amb la tradició que tenim d'urbanística no és impossible completament trobar un local privat. I així finalment vam pensar d'anar a parlar directament amb el Casal de Joves de tu a tu. I parlant amb ells vam arribar a un acord sobre l'ús del Casal de Joves, que no era el que primerament ens havia proposat l'Ajuntament, que era fer-ne ús com una entitat qualsevol, sinó que vam arribar a un acord que era que ens podien cedir la part de dalt del casal, que actualment només s'hi fan activitats molt de tant en tant, que seria una sala que nosaltres ens podríem fer nostra, que la podríem pintar, decorar, posar-hi passatgeries, convertir-la en el nostre esplai, i que de tant en tant hauríem de cedir algunes entitats que hi volguessin fer, com per exemple els grallers, que hi fan un curs de gralla, o altres cursos de pintura, que això pensem que l'esplai ja li va bé i l'enriqueix també que en el seu local s'hi facin activitats per part d'altres entitats, i més si són activitats culturals. I al final la cosa ha quedat així, l'esplai segurament aquest segon trimestre farà el trasllat al nou local, que és la tèxtil, és el casal de joves, la part de dalt. Durant els esplais podrem fer ús de tot el casal, i mentre no siguin hores específiques d'esplai, la nostra sala quedarà tancada, tindrem el nostre material i tindrem les coses que estiguem fent, en faran ús puntual algunes entitats i la resta del casal seguirà fent el seu funcionament normal. Sembla, doncs, que el nou local agrada als monitors de l'esplai. De totes maneres, encara és incert el temps durant el que hi podran ser.